per fer les presentacions hi ha un aspecte que no he comentat, que era l'estructura de les sessions. Teníem aquesta, la primera sessió que hem tingut, que era una sessió més teòrica, més de conjunt general, i aleshores la segona i aquesta d'ara són més centrades en estudis de casos. L'anterior, doncs, relacionada amb Espanya i Europa, i aquesta és una sessió relacionada amb la Mediterrània i Amèrica. Tristament, ja hem comentat aquest matí que qui havia de tractar la qüestió sobre la paradiplomàcia catalana a la Mediterrània, que és el Manuel Duran, per una greu complicació familiar no ha pogut estar aquí amb nosaltres, ens sap greu, però doncs, sí que hi són la Marcela Lucci i l'Eric Viladric, que ens parlaran doncs, de dos casos diferents a Amèrica. La primera que parlarà, ho fem així, sí. Tu primer, la primera que parlarà és la Marcela Lucci, que és coordinadora també d'aquest simposi i és professora a la Universitat de Girona, professora d'Història, i ens parlarà de la migració intel·lectual catalana a Amèrica Llatina. Doncs et passo la paraula, Marcela. Cierto. Buenas tardes. Muchas gracias por haberme abierto este espacio para hablar de mis investigaciones. Yo voy a hablar de la emigración intelectual catalana en América Latina porque una de las cosas que me remarcan a veces es si todos los catalanes de América, los catalanes que vivían en América eran catalanistas. Y la respuesta es no. La colectividad catalanista en América no es ni toda ni mayoritaria. Por lo que yo puedo estudiar, es un grupo minoritario dentro de la colectividad catalana, pero es tremendamente importante porque marca una diferencia específica con el asociacionismo español durante la época de emigración masiva respecto de otras colectividades ibéricas. Para lo que es el estudio científico de las migraciones iberoamericanas, el establecer, saber que hay un caso de catalanismo es súper importante porque supera análisis historiográficos habituales que se centran específicamente en cuestiones de emigración y no de exilio, que superan cuestiones de exilio específicamente del exilio republicano, que es el que más se conoce, nos permite ver la estructuralidad de la solución del exilio o de la expulsión de un grupo o de la autoexpulsión de un grupo en contextos de conflicto en España. En segundo caso, establece la existencia de prácticas políticas en el asociacionismo español, cosa que hasta que se empezó a estudiar el catalanismo en el año 2000 no se conocía de manera sistemática, y reafirma la cultura desde una perspectiva completamente nueva como legitimadora y como base de reproducción de la identidad nacional, en este caso catalana, y sobre todo del catalanismo en América, para que quede claro, un grupo de la colectividad catalana asentada del otro lado del Atlántico. El nacionalismo catalán viaja en los barcos, llega con los inmigrantes. Yo digo inmigrantes porque
yo hice mi carrera de historia en Argentina y estoy muy acostumbrada a pensar en la inmigración. Pero bueno, llega a América con los emigrantes. Una de las características del catalanismo es que puede ser de todo tipo. Puede ser de emigrantes que van a hacer la América, puede ser de exiliados que se exilian a finales de siglo, a comienzos del siglo XX, durante la dictadura de Primo de Rivera e incluso durante durante el exilio republicano, y van a llevar consigo los parámetros del catalanismo cultural primero, que se desarrolla durante todo el siglo XIX, desde 1830 más o menos, y del catalanismo político que nace a finales de siglo y cuaja en la primera década del siglo XX. Y traen algo que se hablaba, que se ha hablado mucho hoy en las sesiones previas, traen esa perspectiva de estar de espaldas a España y de frente a un montón de otras culturas europeas, que a mí me llamó la atención también porque es la misma perspectiva que toman los argentinos respecto de la cultura americana y respecto de la cultura europea. Si uno mira las estatuas o los monumentos que hay en Buenos Aires, todos los que tienen personas miran hacia el río, porque miran hacia afuera de la ciudad. Todos los próceres y todos los prohombres que merecen una estatua o que han merecido un monumento, miran hacia el río y al mirar hacia el río miran hacia el Atlántico y al mirar hacia el Atlántico miran hacia Europa. Eso me lo hizo ver un profesor de Historia del Arte en la carrera de periodismo que hice yo hace muchísimos años. Y es totalmente cierto. Entonces, el catalanismo baja junto con la gente en los barcos y encuentra una colectividad catalana, en este caso, asentada en actividades culturales. Los catalanistas de América, y específicamente los de la Argentina, no son los que se estrenan en actividades culturales, sino que hay, por ejemplo, una gran aportación de empresarios, comerciantes e intelectuales catalanes, no necesariamente catalanistas y no necesariamente separatistas, como se lo llamaba en ese momento, en la industria del libro. Entre ellos, Bales, que es uno de los empresarios más cercanos a Cambó y que a partir del proyecto hispanoamericanista catalán, va a llevar toda una propuesta de imbricación de la cultura catalana con América, con el fin de, en este caso, acercar y hermanar más a España con sus ex-colonias. El trabajo de la gente cercana a Cambó, con la Fundación de la Casa de América y un montón de instituciones más, durante los primeros 10, 20, hasta el año 38, que deja de funcionar casi en su totalidad, salvo la Casa de América, que sigue funcionando hoy, será un proyecto catalanista, no independentista, que intentará llevar a América los ideales del hispanoamericanismo con la particularidad de que ese hispanoamericanismo tendrá como base más importante poner de manifiesto la pujanza de la sociedad catalana en el conjunto de naciones ibéricas. Tenemos, y ya llegamos a nuestro punto más importante, al grupo de catalanistas.
La primera mención que yo encuentro de la, del mote, de la denominación Catalanes de América es de un intelectual, un abogado, Antoni de Paula Aleu, que se emigró a Buenos Aires durante el último tercio del siglo XIX, recién recibido de abogado, desarrolló toda su vida en Argentina, fue el alma mater, uno de las personalidades más importantes catalanistas, a pesar de que él no era separatista, pero sí con mucho predicamento aún dentro del sector separatista. Fue fundador de la Cruz Roja Argentina, uno de los fundadores de la Cruz Roja Argentina, y fue el que en sus escritos habla de los catalanes de América como aquellos que trabajan por difundir la personalidad catalana a través, en este caso, de la cultura. Una de las actividades más importantes de Antoni de Paula Aleu es la actividad periodística con la revista La Ureneta, que se inserta en un contexto tremendamente floreciente del periodismo catalán en América, tanto en castellano o en catalán o bilingüe. ¿Por qué? Porque el periodismo para el catalanismo es una de las vías de difusión más importantes. Y eso lo encontramos en América, no solamente en Argentina, en Cuba sobre todo, que tiene una colectividad catalana y catalanista súper importante. La encontramos en Chile, la encontramos en Uruguay. Y La Ureneta será la primera publicación íntegramente en catalán de América. Y será uno de los antecedentes más importantes del periodismo catalanista de Buenos Aires, que hasta el final de la Guerra Civil será uno de los polos más activos, junto con el de Uruguay, con el que se disputó durante muchísimo tiempo en el periodo de entreguerras, por ejemplo, la hegemonía o la primacía de su corriente. Los catalanes de América de Buenos Aires comienzan a ser importantes con la fundación de esta revista, la revista Resurgiment, que fundará Hipólit Nadal y Mayol, miembro del Casal Catalá, del Casal Catalá de Buenos Aires, Centro de la Cultura, y serán importantes para nosotros historiadores porque nos permiten analizar la heterogeneidad de la identidad catalana y la manera en que una identidad se construye con parámetros heredados de la tierra de nacimiento y se reproduce, se guarda, se expande en la tierra de acogida. Una de las cosas más importantes que yo encontré, que me interesó muchísimo durante muchísimo tiempo y que no está acabado, ni mucho menos, es la importancia de la idea de frontera que se separa completamente de la cuestión geográfica. Ellos dirán, donde hay un catalán, está Cataluña. Y por lo tanto, si yo vivo en Buenos Aires, si vivo en Santiago de Chile o si vivo en Montevideo, en Uruguay, yo soy catalán y Cataluña está aquí. Lo que nosotros tendríamos que ver entonces es cómo, como si fuera una manta elástica que se estira y conforma un territorio catalán completamente imaginario, pero legítimo, conformado en base a que en donde sea que haya un catalanista, ahí estará Cataluña. ¿Quién es el catalanista? El que trabaja por Cataluña. Adscriben teóricamente al catalanismo,
resurgiment és la prova d'això, o sea, tienen un anclaje teórico muy clásico, pero catalanista de todas las corrientes políticas de la década del 70, del 80, de principio de siglo y todo el catalanismo que explota ideológicamente después, durante la Gran Guerra y después, trabajarán específicamente para mantener espacios con la política española a través de la política catalana, tratarán de influir y de promover cambios en la política peninsular para lograr la independencia de Cataluña, establecen la identidad cultural como base legitimadora de su militancia y la gran diferencia que se encuentra con cualquier otro tipo de asociacionismo español es la promoción y la realización de acción política durante todo el siglo XX. Y aún hoy que quedan 4 personas, contadas con los dedos de la mano, de los que del tronco este, ¿no? Pero dentro de sus posibilidades promueven la acción política. Esto no es una elucubración ni es una suposición, está comprobado. Lo que hablaba también el profesor Casasas, gracias a Dios que se escribían, porque está escrito. Hoy sería mucho más complicado, habría que buscar los WhatsApp. Entonces, los catalanes de América, en el caso de Buenos Aires, y aquí ya voy a empezar por una cuestión de tiempo a centrarme en un par de casos, específicamente los de la revista Resurgiment, muy vinculados con el Casal Català, fundado en 1908, tendrán como figura señera a Macià y la revista, que se convertirá en la vocera del grupo desde el año 16 hasta su cierre en el año 72, mensual íntegramente en catalán, y buscará divulgar la vinculación ideológica entre cultura y acción política. Van a reflexionar sobre la cuestión catalana en el contexto de todos los problemas que surgen durante la primera mitad, por lo menos, del siglo XX, hasta el afianzamiento del franquismo. Iba a unir las bases teóricas del catalanismo radical con el campo intelectual europeo, algo que relaciona también la acción de estos catalanes con los catalanes no ausentistas de los que hablaba hoy también Casasas, en el sentido de que van a mirar hacia afuera, van a rechazar sus raíces hispánicas, van a buscar sus bases fuera y van a buscarlas en el campo intelectual europeo no fascista, también. El catalanismo americano, así descrito, va a sufrir entonces una evolución desde lo que podríamos llamar el mutualismo habitual, una asociación en la que se brinda ayuda, en la que se brinda cuidados médicos, en la que se brinda un espacio en el que pensar a una tierra que está lejana, en donde se baila, en donde se juega, para pasar como el Montepío de Montserrat, que se funda a mediados, creo que es 1860, no me acuerdo, o 50, que reivindica también la cultura catalana, pero no puede llamarse catalanista, en el sentido estricto cultural o político del término. La reafirmación cultural como el Centre Català, que se funda en 1889, creo, en donde se reafirmará una identidad en el contexto como una región, como lo llaman así en sus estatutos de España, y el Casal Català, que es el que
intentará comenzar conjugar la acción cultural, que será la más importante, con la acción social, que existirá también, y también intentará comenzar una actividad política, no específicamente dentro del Casal, por cuestiones políticas con la Argentina, que no viene al caso explicar ahora para no irnos de tema, pero sí que intentará hacer algo desde el propio seno del Casal o en otras actividades que ya veremos inmediatamente. Este podría ser un mapa breve de las distintas asociaciones catalanistas que, más allá de su acción social y cultural, intentaron, muchas con éxito, llevar a cabo acción política desde Buenos Aires. Tenemos el Centre Català, que sabemos que no, pero el resto, casi todos, el Comité, el Casal Català de Mar del Plata, el Grupo Nacionalista Radical de Cuba, el de Montevideo, el de Rosario, que es otra ciudad de la Argentina, el Centre Català, el Casal Català de Bahía Blanca también, el de Chile, el de México, todos harán mutualismo, harán reafirmación cultural, eso será fundamental, perdón, la Sociedad de Beneficencia de Naturales de, que se considera una de las primeras de La Habana, que tampoco no será catalanista en sentido estricto, pero que sí utilizará la lengua catalana como lengua vehicular. Y otra cuestión importante respecto del activismo político, que no solamente harán acción política en sus ciudades, sino que intentarán lograr una acción política mancomunada a nivel latinoamericano, a nivel americano. Y tenemos aquí a la izquierda, solito, el Libertad Comité Catalá, que es la primera, se está viendo ahora si no hay otra, que fue creada en el mismo mes del año 22 en Cuba, pero hasta hace 2 años era la primera asociación catalana creada con expresos fines políticos en América. Este Comité Libertad, nombre obvio, tenía como presidente y como uno de sus fundadores más importantes a Peras Heras, un miembro conspicuo del Casal Catalá, que fundó la biblioteca del Casal, y será el brazo político del Casal para intentar no levantar demasiada polvareda respecto del gobierno argentino, que siempre estaba en muy buenas relaciones con el gobierno español. Entonces, Casal Catalá y Comité Libertad irán juntos, tendrán una andadura juntas, compartirán socios, compartirán directivos, y serán lo mismo separados. También tenemos que este catalanismo tiene espacios de asociación no tan formal, espacios informales como el Soviet Catalán, que no tenía que ver con el comunismo específicamente, sino con salir a discutir como una tertulia, eran un Soviet. De esto se ocupa específicamente Josefina Irursun en Buenos Aires. Es una de las que ha intentado estudiar el catalanismo y que desde fuera de las asociaciones también intentaban difundir las ideas de la catalanidad en este caso en Buenos Aires. Eran conocidos la revista Atlántida, de la que está sacada esta fotografía, es una revista de circulación porteña escrita en castellano. Y esta es la sección de sociales. O sea que los porteños leíamos esto, o leían. Yo todavía no había nacido. Tengo una edad, como dices tú, pero no tanta.
Por lo tanto, podemos decir y decimos que el catalanismo americano intenta paulatinamente desde mediados de la, desde comienzos de la década del 10 a conformar una organización institucional de su acción política. Van a comenzar con tareas de poca importancia, de poco peso político, pero de mucha enjundia ideológica, como es, por ejemplo, y lo vemos ahí en la fotografía que está a la izquierda, la donación a la Mancomunidad de una bandera que está subvencionada por todos los catalanes de América. Es una de las primeras cosas que se hace a nivel mancomunado. Se junta el dinero, se recapta en el Casal Catalá, se arma la bandera. Hay un artículo mío que cuenta cómo se diseña la bandera, quién la diseña, en base a qué. Y cuando está lista, se presenta en el año 21 o 22 a la Generalitat. A la Generalitat en una ceremonia durante las fiestas de San Jordi que recoge todo el periodismo barcelonés. A partir de ahí van a intentar cada vez, o sea, una vez que comprueban que pueden trabajar juntos, que funciona, con una cosa, entre comillas, de poca importancia, en el sentido de que si salía mal no pasaba nada, intentarán dar el paso hacia la acción política específica. En este sentido, comenzará a tallar el Comité Libertad, que se pondrá en contacto con sus homónimos, con los Casales, y sobre todo una asociación, que no sé si la tengo aquí. Bueno, no tengo... se pondrá a trabajar a partir de la Asociación Sudamericana de Catalanistas, que será una asociación supracatalanista que no durará mucho, durará unos 3 años por disidencias internas, pero que intentará centralizar acción política a nivel americano. Andando el tiempo, ya estamos aquí en comienzos de la década del 20, lo que se llaman los años de oro del catalanismo, y gracias a la gran correspondencia, lo que podemos ver es que esta acción mancomunada estaba perfectamente pensada, perfectamente cuidada, perfectamente desarrollada y se mantenía en total contacto con Macià, con quien el catalanismo porteño está muy en contacto desde el año 24. El Comité Libertad le escribe diciéndole que cuenten con ellos para lo que necesiten, porque el proyecto político de Macià es el que consideran el más viable para lograr la independencia catalana, y la correspondencia que mantiene Macià, no solo con el catalanismo de Buenos Aires, sino con el de Cuba, con el de México, permite reconstruir qué entidades formaban parte de este catalanismo político, qué hacían, qué tipos de trabajo, qué tipo de recapta de dineros, y permite también, a través de una carta de Macià, comprobar que el propio Macià los consideraba fundamentales para la organización de un movimiento separatista, mientras que Estat Català no pudiera tener sedes en todos estos países. Y que
él consideraba que era lo mejor que podían utilizar, que estaban listos para trabajar porque tenían una experiencia de acción y de trabajo, no solamente político, pero sí cultural también, que les daba una elasticidad y una facilidad para emprender cosas con mucha seguridad. La acción política efectiva de los catalanes de América comienza con el fallido intento de Prats de Molló. Desde Buenos Aires, desde toda América, se colaborará con el empréstit Pau Claris, se subvencionará todo el proyecto económico, perdón, el proyecto político de Maciá, se enviarán dineros desde todos los centros catalanistas para colaborar con el proyecto de Maciá. Eso también está comprobado, como se puede ver. Estos son los archivos del Comité Libertad, que cuando yo hice la tesis estaban en Buenos Aires y ahora están en el Archivo Nacional de Cataluña, están siendo catalogados, y en la correspondencia de los catalanes de América que yo revisé. La consagración y la comprobación de la efectividad se va a dar cuando Maciá fracasa en su intento de entrar en Cataluña, se produce el juicio y tiene que irse, y los que contactan con Maciá para decirle, venga aquí, venga de este modo, venga en este barco, nosotros le pagamos el viaje, usted tiene que decir que es un vendedor de mercancías agropecuarias, tiene que hablar de determinada manera, son los catalanes de América del Comité Libertad. Le pagan el viaje, lo traen a Buenos Aires, hacen una toda una estructura que le permita entrar a Buenos Aires. En este momento el gobierno argentino está en muy buenas relaciones con el gobierno español de la dictadura de Primo de Rivera, Maciá y Ventura Gassol, que llegan los dos juntos, tendrán serios problemas para tener su residencia legal en Argentina, porque él viene como apátrida, viene sin documentación, viene con un delito de lesa patria, y eso en Argentina era un problema muy grande por todos los inmigrantes anarquistas y comunistas que querían la revolución. Entonces las clases patricias del país estaban muy asustados de que la fiebre roja llegara a Buenos Aires. Y entonces se intenta deportarlo un par de veces. Maciá entra en el fondo de una barca a sus casi 70 años o 70 años cumplidos, no me acuerdo, hundido, pasa por el Río de la Plata, vuelve a entrar, está escondido en la casa de uno de los catalanes de América, el esposo de Gràcia Bedi Llorenç, una folclorista y poeta catalana que vivía en Argentina, y Pérez Heras, el fundador del Comité Libertad, asociado al Partido Socialista de Buenos Aires, logra contactar con Alfredo Palacios, que es el primer senador socialista de América, argentino, que es el que llevará a la Corte Suprema el pedido de derecho de asilo para Maciá. Toda la publicidad y toda la propaganda política que se hace en Buenos Aires para lograr que la justicia logre la permanencia de Maciá en la Argentina está llevada adelante por el Casal Catalá, por el Comité Libertad y difundida a través de Resurgiment y de los diarios argentinos con los cuales el Partido Socialista tenía mucho contacto y que eran tremendamente opositores del gobierno argentino. Por ejemplo, Crítica o La Vanguardia. Este es un telegrama de Maciá poniéndose en manos de
palacios para su defensa. Ese es, digamos, el centro de la acción catalanista política. Todo esto cambia. Macià hace su gira por América, se va a Chile, sube, llega a Cuba y vuelve y es presidente de la Generalitat hasta que muere en el año 33. Va a recibir a Palacios en el año 31 con honores de Estado. Él le va a devolver la visita cuando Palacios va a Barcelona. Todo esto se detiene con el comienzo de la Guerra Civil, en donde el catalanismo americano y específicamente el argentino va a hacer un cambio radical de su militancia. Va a aparcar el tema de la independencia y va a dedicar todos sus esfuerzos a apoyar al gobierno constitucional, a buscar la derrota del bando nacional, todavía durante la Guerra Civil, y va a decir que en estos momentos hay que hacer fuerzas con el gobierno republicano, con el que es crítico. La revista Resurgiment cree en un gobierno democrático, significa como republicana, y a pesar de que en un momento apoya al gobierno de la Segunda República, tendrá sus grandes críticas casi insalvables respecto del Estatuto de Núria, por ejemplo. Pero dirá, en este momento no podemos seguir con nuestra militancia pro-independentistas porque lo que nos ofrecen desde el franquismo no tendrá una salida. Y entonces, por ahora, tenemos que echar a Franco y luego volver a nuestros fueros. Durante la Guerra Civil, entonces, defenderá la legitimidad de un gobierno democrático como mejor salida para poder discutir estas cuestiones, organizará con sus capacidades ya probadas un socorro humanitario paralelo al que llevaba España. Eso se hace también en Chile, se hace también en Uruguay y se canaliza a través del Comité Libertad y de otras entidades, y difundirá la ayuda económica que se da a la Generalitat entre sus lectores, entre los lectores, para que se sepa dónde va ese dinero que los catalanes están donando para las víctimas civiles catalanas de la Guerra Civil. Una vez caído Franco, inmediatamente, cuando uno lee la revista, ya en marzo del 39, los catalanes de América vuelven con su prédica independentista, pero tendrán que cambiar completamente su forma de actuar, utilizarán la difusión cultural mucho más fuerte a través de editoriales en las que actuarán editores y escritores ya del exilio republicano o que se consideran del exilio republicano, y comenzarán a actuar de manera más conjunta con otros grupos que comenzarán a surgir después del exilio republicano, como por ejemplo el de Pombalau en México. La estrella de los catalanes de América de Buenos Aires comenzará a perder brillo porque el núcleo de México y el núcleo de los Estados Unidos, con la cantidad de intelectuales de mucho fuste, comienzan a trabajar, sobre todo entre 1939 y 1955, de una manera mucho más fuerte. Y entonces, Resurgiment, no sin tristeza, porque si uno lee las cartas a Nadal, que es el director de la revista, no le gusta
o no está conforme con perder la capacidad de organizar estas cosas, pero reconoce que lo importante es la unidad y reconoce que hay que actuar todos juntos y reconoce además el predicamento de estos nuevos núcleos que nacen al calor del franquismo en América. Básicamente es eso, no me quiero extender más. La conclusión, el catalanismo es una corriente de pensamiento, una corriente política que nace en Cataluña, que nace al calor de la coyuntura española de finales del siglo XIX, pero que no se agota en el territorio catalán, en el territorio continental de Cataluña. Tiene sus ramificaciones, como buena hija del siglo XX, viaja y se traslada y se conecta, y para entender, creo yo, la historia catalana, la historia cultural de Iberoamérica, la historia catalán, la historia de los países ibéricos, es necesario ver la heterogeneidad, la complejidad de una forma de pensar, de una cosmovisión que tiene ya un siglo. Muchísimas gracias. Bé, doncs ara deixarem pas a la segona ponència d'aquesta taula, que no ens movem de continent, però sí que ens movem doncs, de territori, també ens movem de cronologia, entrem aquí doncs, en temps més recents i en un territori doncs, que té alguns paral·lelismes, bueno, aquesta idea doncs, un territori amb unes reivindicacions no, nacionals i també subestatal, hi ha aquestes particularitats, l'Eric Viladric doncs, ens parlarà sobre aquesta temàtica. Perfecte, Maricio, moltes gràcies per aquesta invitació. És un plaer ser aquí, he fet el salt atlàntic ben bé per ser aquí amb vosaltres i aprofito doncs, també, com ha fet el Fabrice fa un moment, fa 15 anys que visc al Quebec, que vaig anar per estudiar, fa 12 que sóc el responsable dels estudis catalans a la Universitat de Montreal i el que us vinc a presentar una mica aquí avui és precisament el fruit d'aquests anys d'experiència i sobretot a partir d'un projecte que us en parlaré una mica més tard, entre el record i l'oblit, memòria de la Guerra Civil i l'exili català al Quebec, vam poder arribar a fer una mica el perfil d'aquesta catalanitat. No només es tracta d'anar a ensenyar la llengua i cultura, sinó també analitzar el patrimoni quebequès d'origen català que hi és, que existeix i que hem aconseguit començar tranquil·lament, però començar ja a treure-li una mica de suc i avui us presentarem unes primeres ja prèvies del que hem aconseguit fer durant aquests anys. Per tant, senzillament situar-vos al Quebec, que coneixeu perfectament, que és a l'est del Canadà, Nord-Amèrica. Hi ha tres casals catalans actualment, que la Marina coneix perfectament. Som el casal català del Quebec, tenim el casal dels pisos catalans de Toronto i Vancouver més a l'oest. I per dir-vos que a nivell territorial les distàncies, però també la realitat diferent entre el Canadà francòfon, que és el Quebec, i el Canadà anglòfon, fan que la col·laboració o el contacte que podem tenir amb aquests casals hagi estat anecdòtic en el sentit de trobades nord-americanes o trobades mundials amb les quals ens veiem. Un cop els hi vam enviar als castellers de Montreal per fer un taller a Toronto i l'aniversari del casal català al Quebec vam enviar Marina Rossell a actuar-hi perquè feien també el seu aniversari. Però a banda d'això, ens centrarem només en el Quebec, però direm també que és el Quebec on es va fundar el primer centre cultural català del Canadà. I això diem sempre que és el 14 de gener de 1961, tot i que ja estructuralment ja existia abans, però va ser perquè es va inaugurar el local social amb aquesta data i després veurem la documentació que ens va permetre descobrir tot d'una que hi havia una història més enrere dels anys 80 que era la d'aquests pioners dels anys 60. Per tant, el que intentaré exposar amb aquesta mitja hora limitada és aquesta cultura i exili catalans al Quebec, tres models i períodes. Per dividir-ho, doncs, ho he separat entre un primer model que és més l'associatiu, els pioners,
aquells que van començar, entre els quals hi ha alguns catalano-quebequesos il·lustres, amb els quals els hem redescobert i els hem donat la pàtina de catalanitat que tenien i que s'havia probablement oblidat i que a Catalunya són pràcticament desconeguts. Un segon període que entrem al institucional, un període clau en la construcció nacional de Catalunya amb l'arribada de la democràcia i el primer Parlament, és aquí on hi ha una bilateralitat Catalunya-Quebec que es fa en un context, en parlarem més tard, que el Quebec també després del primer referèndum perdut, però tanmateix amb el Parti Québécois, doncs hi ha un emmirallament que es fa, sobretot d'aquí cap allà, en parlarem més tard, i finalment m'atreveixo a posar-li un títol perquè és aquesta dificultat de proximitat en el temps, que és des de 2007, aquest model híbrid en el qual tenim al mateix temps la part associativa, la part institucional i afegir una part acadèmica amb l'arribada dels estudis catalans, el component 2.0, tota aquesta nova disjuntiva que el Fabrici ja n'ha parlat una mica abans, també intentarem abordar-ho amb aquesta dificultat, perquè jo també tinc dos barrets avui, responsable dels estudis catalans, també sóc president del Casal Català del Quebec, per tant, hi ha molts elements dels quals també en sóc partícip, copartícip amb molta altra gent, per tant, crec que haurem de passar més anys per fer una anàlisi amb més perspectiva del que estem vivint en aquest moment, que és el boom, ja faig una mica d'espoiler, un boom de l'activitat o de la presència cultural catalana amb aquesta associació que hem fet d'aquests tres components. Abans de començar a parlar dels anys 60, permetem que faci només un petit incís anecdòtic, però en parlaré més tard, amb anar a buscar l'arqueologia de les primeres referències catalanes del Quebec. I si forcem moltíssim el tema, arribem al 1683 amb l'arribada d'un dels pioners, un membre de l'exèrcit francès, i al mateix temps era un agrimensor. Sabeu què és un agrimensor? Sí? Persona especialitzada en la determinació de les superfícies agràries i particions de terrenys, autor d'algunes de les cartografies o imatges del Quebec com la que teniu al darrere, que és la ciutat de Quebec, l'illa d'Orleans. Per tant, aquest francès nascut al Béarn, que al segle XII els seus avantpassats van arribar de Catalunya fins al Béarn i que des de llavors en un llogarret tota aquesta gent se'ls anomenava de Catalunya perquè venien de Catalunya, l'únic que tenia de català, Gedeon de Catalunya, era el cognom, perquè ni parlava català, però veureu que més tard, veureu que té un element interessant a nivell literari que apareixerà més tard. I a la dreta teniu el Régime Royal Roussillon, que des que la Catalunya Nord va passar en mans franceses, hi ha un regiment que es va crear pocs anys després, que serveix a l'exèrcit francès, i aquest regiment va tenir un rol molt important a la batalla de les Plaines de Bagam, amb la Guerra de la Conquesta, per la qual els britànics van guanyar la batalla i van annexionar la Nouvelle-France, que va esdevenir doncs, territori britànic. També us en parlo perquè més tard hi haurà una picada llet en aquest punt, i us dic això perquè està documentat la participació de catalans, catalanoparlants, que formaven part d'aquest batalló, hi ha els noms que s'han pogut trobar dins de la història de l'exèrcit del Canadà, i veiem noms, cognoms nord-catalans de gent que va literalment morir defensant a Nova França. I això és una anècdota que sempre presenta, sempre en parla l'antiga delegada del Quebec a Barcelona, la Michelle Bussière, que diu que l'expressió quebequesa o Quebec i fer fred vindria d'aquests catalans que van tenir tant de fred defensant Nova França. És una llegenda urbana, això no va passar mai. Entrem en matèria, vinga. Esquerra, comencem per la part associativa, pioners catalans quebequesos, catalano-quebequesos del 1960 fins al 1980. M'agrada molt començar a parlar per fer una mica del perfil, dels tres perfils que tenim. El primer exemple és el cas de Mercedes Palomino. I Mercedes Palomino la sentireu abans que us en digui res. Sorim sem gent catalana, tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana, En principi no hi ha res de nou, no hi ha res de novador, és una persona exiliada que coneix la Santa Espina, ara l'aturarem, però el que té més mèrit és que la Mercedes Palomino va néixer a Barcelona l'any 1913, però va ser l'any 17 que se'n va anar a Argentina a viure amb la seva família, va viure a Argentina, va viure a Xile, va viure al Perú i va arribar al Canadà l'any 1948. Per tant, la catalanitat d'un personatge que reivindicava els seus orígens catalans, en aquest mateix documental on parlem d'ella, ara us diré qui és, més detall,
Per fer-la enfadar, els seus amics li deien tu ets espanyola i ella responia no, je suis catalán. Per tant, la importància, amb el que veiem també a la presentació anterior, el rol dels casals també a Amèrica Llatina per mantenir la catalanitat d'una família que marxa de Catalunya l'any 1917 i algú que arriba a Montreal tots aquests anys després manté aquesta catalanitat. I és una cosa que hem d'investigar plegats per veure si trobem el nom de Mercedes Palomino amb l'activitat teatral. Perquè Mercedes Palomino és una persona clau en el teatre que va quedar contemporani. L'any 1946 va anar a Nova York, el 47 va anar a París i en un vaixell de París cap a Montreal, se n'anava a Montreal a fer un reportatge, va conèixer Yvette Brandamour. Yvette Brandamour es van enamorar al vaixell i com a parella, dues dones de teatre, van fundar el primer teatre permanent francòfon l'any 1948 i com a segell, com a carta de visita, van programar l'obra de teatre, no sé si l'heu sentit parlar, La Calúmnia, que en anglès és The Children's Hour, de Lillian Hellman, que parla d'una manera encoberta, però parla de lesbianisme. En el Quebec dels anys 40, l'any 48, encara en parlem d'aquella època, com la Grande Noirceur de Duplessis, també dels anys 50, tenia un pes molt important i un mèrit bastant gran. I la idea de crear aquest teatre també era crear un teatre en el qual es parlés el quebequès del carrer, abandonar l'Acadèmia Francesa i tot això, i donar un rol a les dones que no tenien, malauradament, fins aquell moment, papers importants. Per tant, vam dir com ho farem, crearem una companyia de teatre. Per tant, estem davant d'una senyora que va estar al capdavant d'aquest teatre des de que es va fundar fins a la seva mort l'any 2006. La catalanitat, doncs, primer personatge, algú que se'n va a Amèrica Llatina i bastants catalans arriben d'Amèrica Llatina també cap al Quebec. L'any 1913, feia 100 anys de la seva mort, vam afegir doncs, les commemoracions de l'any Espriu i Rosselló Pòrcel, una manera també una picada d'ullet, i també reivindicar la catalanitat de Mercedes Palomino. Jaume Folc Ribes, esdevingut Jacques Folc Ribes, va néixer al Vendrell l'any 1928. L'any 39 va travessar els Pirineus, se'n va anar cap a França, va néixer i créixer a França, va entrar en contacte amb la intel·lectualitat francesa, va ser Albert Camus, que en una trobada es va apropar amb ell i em diu «Escolta, parla'm en la llengua de la meva àvia». Perquè, com sabeu, l'àvia de Camus era maonesa, pied-noir d'Algèria, i va ser d'aquesta manera que va tenir el sotrac de dir «Caram, aquesta llengua meva que porto m'ha obert també una porta d'accés». I va arribar l'any 56 al Quebec, Jacques Folc Ribes, que arquitecte i també novel·lista, dues obres seves van ser finalistes al Premi Goncourt, i un intel·lectual que actuarà de manera molt, molt directa amb el Regroupement d'Independence Nationale, un dels moviments independentistes dels anys 60 que donarà fruit més endavant com un dels grups fundadors del Parti Québécois. Aquí doncs, també vam recuperar Jacques Folc Ribes de la seva última novel·la, que es diu Paco, i és la novel·la més autobiògràfica en la qual parla dels anys de la República. El pas s'acaba just al moment del trànsit en la frontera i havia abordat amb un escrit una mica més d'assaig, Le Greffon, l'empelt, el trànsit del Jaume cap al Jacques, i el vam convidar a la Universitat de Montreal amb un club de lectura mensual que fem amb altres entitats europees. Vam decidir deixar de banda la novel·la catalana que normalment analitzem per dir, obrim parèntesi, anem a buscar un autor del Quebec d'origen català, i vam tenir la sort de comptar amb Jacques Folc Ribes, que encara és viu, i l'anècdota que ens explicava és que els 22 viatges que ha fet a Catalunya sempre han estat amb vaixell, perquè només el soroll dels bombardejos i dels avions fa que sigui impossible atensar-se a un avió d'una companyia aèria. Jordi Bonet no és el Jordi Bonet, arquitecte de la Sagrada Família, sinó és el cosí quebequès de Jordi Bonet Armengol, és Jordi Bonet i Godó. Forma part doncs, d'una família burgesa catalana, per part de mare dels Godó que coneixeu. Últimament l'he estudiat molt perquè dilluns torno a Montreal i dos dies després inaugurem aquesta exposició que és Jordi Bonet, de Taüll, el gran teatre en el qual precisament el que fem és desenterrem la catalanitat d'un dels artistes plàstics més importants del segle XX al Quebec. Ceramista, escultor, muralista, pintor, de família burgesa catalana, la catalanitat li ve per la banda dels cosins, precisament de Lluís Bonet i Garí, deixeble de Gaudí,
i que el va integrar en les reunions i festes privades a la casa senyorial de l'oncle Lluís, en la qual hi havia tota la manifestació de la catalanitat en clandestinitat durant el franquisme. La particularitat de Jordi Bonet és que a l'edat, quan tenia només 7 anys d'un accident, l'any 40, es va fer mal el braç dret, va tenir gangrena i li van amputar el braç dret. Tota l'obra monumental que va fer el Quebec entre l'any 1954 i 1979, murals, el mural del Gran Teatre del Quebec, que és la idea, el Gran Teatre del Quebec són 1.000 metres quadrats de ciment i d'acer, tot això és l'obra d'un catalano-quebequès imprescindible i del qual, gràcies a un altre català del Quebec anònim com és Joan Rotgener, vam saber, vam poder determinar que tota aquesta gent, conegudíssims al Quebec, importantíssims per la realitat cultural del segle XX al Quebec, mantenien i van tenir relació amb el primer casal català del Canadà, fundat el mes de gener de l'any 1961. Joan Rotgener, quan el vaig poder contactar, ell tenia, va néixer l'any 21, ell ja tenia 88 anys, el senyor es trobava en una residència a 8 hores de Mont-real i el seu principal desig abans de morir era tornar per morir a Catalunya. Jo havia publicat un article al diari El Devoir, un article d'opinió, i li va donar el seu exveí i diu, sisplau, contacti amb el senyor Viladric perquè vull tenir la informació per saber què he de fer per tornar a Catalunya. I anant-lo a veure, perquè era molt complicat parlar per telèfon, etc., vam fer el viatge amb un company i vam anar a portar tota la informació sobre les, totes les polítiques de retorn, les possibilitats, ens vam donar que era impossible per l'estat de salut, etc., però sí que en un soterrani d'una residència allunyadíssima de Mont-real, es van començar a obrir caixes i caixes i caixes i va aparèixer tota la documentació d'aquella comunitat pionera formada bàsicament per nord-catalans, catalans que venien de Perpinyà, més alguns altres com ell que també venia de la Catalunya Nord però perquè es va exiliar l'any 39, que van fundar aquest primer centre cultural català del Canadà, entre els quals la revista Sang i Or, que és interessant perquè la revista Sang i Or veiem l'únic text que hem vist escrit en català per Jacques Folribas, el gran novel·lista del qual us he parlat abans, escriu sobre Pau Casals, el ser del Vendrell, és el record que té d'aquells estius a la platja amb la tartana, anar baixant i sentir Pau Casals tocar a la platja. Interessant veure com tota aquesta generació republicana és Joan Rotgener, que encara ara m'emociono quan hi penso, quan parlàvem amb el record emocionat del senyor Serra, el professor Serra, aquell professor de la República, que a la platja, perquè sortien de l'aula i anaven a estudiar història de Catalunya, anaven a estudiar matemàtiques a la platja, l'havien format fins a tal punt que va ser ell que va ser, es va cuidar de tota la línia editorial de la revista i que corregia el català, que només era oral, d'altra gent com Jacques Folribas, Mercedes Palomino o Jordi Bonet. Per tant, aquesta idea d'aquest preceptor cultural, fruit de la República, que va poder exercir el seu rol en aquests inicis de la comunitat catalana del Quebec. I aquestes una mica són les beceroles d'aquest primer període i investigant per l'exposició de la qual us he parlat, vaig trobar a casa dels fills de Jordi Bonet aquest article, el diari de La Presse, de l'abril del 1961, per tant, pocs mesos després de la inauguració del local, que diu quatre catalans que pinten, per tant, Monrós, Avil, Jordi Bonet i Jesús Carles de Vilallonga, que també és un pintor que va viure al Quebec i a cavall entre el Quebec i Catalunya, que diu en aquest article «Le Centre culturel catalan du Canada, fondé depuis un an et demi à peine, groupe les membres de quelques 200 familles établies au Canada depuis quelques années seulement». Per tant, aquí tenim una dada estadística, veiem el ressò i una exposició comuna, però que és molt interessant veure ja qui és «Nous voulons nous intégrer à votre vie, vous apporter un peu de notre culture». Molts anys abans de parlar d'interculturalitat i de tot, etc, etc, ja veiem des dels orígens, i jo crec que també és un element que caracteritza les comunitats catalanes a l'exterior, aquesta idea de cristal·litzar, de formar part i allunyar-se d'aquesta idea de la colònia espanyola us invita a la celebració del 12 d'octubre, perquè realment veiem que sí, som menys nombrosos, però al mateix temps des del minut zero hi ha aquesta idea de portar el millor i el bo millor de cadascun d'ells, perquè no s'ha d'oblidar, i en parlarem més tard, o parlem de fet ara mateix,
Aquesta gent arriba en un context de transformació, de metamorfosi també de la pròpia identitat de la gent que vivia a la província del Quebec, que passen de ser canadien-français a québécois. Perquè arribaran alguns als anys 50, ràpidament entrem als anys 60, i hi ha una transformació que es fa social molt important i bàsicament s'anomena el tema de la revolució tranquil·la, vol dir des de nacionalitzar l'indústria hidroelèctrica i nacionalitzar també recursos i també una revolució social que fa una particularitat estranya que per primer cop la majoria social del 80% de la població que són francòfons s'empoderen i agafen el control real del país que estava sota el domini d'una minoria anglòfona. I en tot aquest procés de construcció nacional, tot aquest procés de transformació, parlarem aquí de l'exposició universal del 67, els anys 70, els Jocs Olímpics, molta gent, però sobretot aquests tres intel·lectuals i d'altres, tenen un rol capdalt, com deia abans, des del punt de vista polític, des del punt de vista teatral, assumir la llengua que es parla al carrer, assumir el jual com la llengua vàlida per fer teatre i no haver d'anar a buscar la diglòssia lingüística amb el francès que es parla a França, serà molt important i és gràcies a algú amb la sensibilitat i la mà de ferro administrativa de Mercedes Palomino que és capaç de poder tirar endavant aquesta empresa. La segona via, que és la institucional, serà la més breu de la qual us parlaré perquè tanmateix tenim un article fantàstic de la Michelle Bussière, com us deia abans, l'antiga delegada del Quebec a Barcelona, que vam publicar amb la revista L'Acció Nacional, és la revista més antiga d'Amèrica del Nord. El primer número que vam dedicar amb una temàtica no quebequesa va ser aquest, Catalogne, la résilience d'une nation, i en aquest article de la Michelle Bussière, el més llarg de la revista, perquè ningú es va atrevir a demanar-li de retallar res el que fos per ser qui era, però ja està bé que sigui així, tenim realment tot el detall d'aquestes relacions bilaterals Catalunya-Quebec, que comencen, com us deia, doncs, amb aquesta arribada de les institucions de Catalunya, de la Generalitat, des de l'any 1980, els governs de Convergència, els 23 anys de domini de Convergència per una banda, i els governs del Parti Québécois, en els quals, entre moltes altres coses, s'arriben a crear el comitè mixt de Catalunya-Quebec, hi ha tot l'emmirallament quebequès pel que fa a les polítiques lingüístiques, s'havia aprovat poc temps abans del Quebec, l'any 77, la loi 100 de la llengua francesa, per tant, tot un emmirallament i una anàlisi de la realitat quebequesa per intentar aplicar en la mesura del possible, perquè evidentment no és el mateix la llei de normalització lingüística de l'any 83 que la quebequesa per ambició i per competències, però és aquí on veiem que hi ha un gran protagonisme institucional per part dels presidents i dels consellers que faran viatges a banda i banda de l'Atlàntic. Per tant, aquí la comunitat catalana queda en un segon terme, queda tot més somort, i el casal Montaner, el casal de Montreal, el casal català del Quebec que pren diferents maneres, però també, com dèiem abans amb el tema de França, no hi ha massa relleu, no hi ha gaire gent que vingui en aquests anys, i també haurem d'esperar el nou boom de la crisi econòmica de l'any 2008 per arribar a una nova arribada de catalans que arriben al Quebec, i sobretot és que des de l'any 2007, Universitat Castellers i el casal tradicional fent pinya per fer avançar la projecció de la llengua i la cultura catalanes al Quebec. Aquí veieu una imatge de l'estadi de Montreal, amb la visita que van fer els castellers de Viladegràcia, que són els padrins dels castellers de Montreal, i tot això, com us deia, s'explica a partir d'aquest 2007, que té lloc la creació dels cursos i els programes en estudis catalans a la Universitat de Montreal. Fruit d'aquests acords de col·laboració Catalunya-Quebec, la possibilitat de fer estades de quebequesos a Catalunya, doncs és el cas d'una estudiant en Medicina que ve a fer el MIR a Catalunya, el seu company l'acompanya, es deixa enredar per anar als castellers de Viladegràcia, ell que tenia vertigen, claustrofòbia, supera tots els traumes iniciàtics i decideix, quan torna al Quebec, que de totes totes vol fundar una colla castellera. Amb aquesta colla que vol fundar els Estudis Catalans, ens adonem de la importància de reflotar o de repatriar un casal català del Quebec que es trobava als seus mínims a la ciutat de Quebec, a 3 hores de Montreal, que és refundat, que el repatriem a Montreal. Ens adonem que hi ha totes les línies d'ajudes que la Secretaria d'Afers Exteriors posa a disposició de les comunitats catalanes de l'exterior, i és aquí on veiem
l'interès de la retroalimentació d'aquests tres vectors. Hi ha gent que es posa a estudiar el català, és el que dèiem abans, no agafen un avió i un cap de, o el tren i arriben a Barcelona. Per tant, com podem potenciar els espais de catalanitat a Mont-real? Fantàstic, hi ha una colla castellera, els castellers, alguns comencen a fer castells i diu, caram, vull parlar el català, que sento que es parla aquí, anem a la universitat. Els públic tradicional del casal, potser una mica envellit, tot d'una, els actes que s'organitzen, la Diada, la Castanyada, Sant Jordi, esdevenen el lloc on els castellers poden fer la seva presentació pública. Es preparen tot l'any i fa la presentació aquests tres moments clau. Per tant, caram, com s'ha rejuvenit tot d'una les activitats on abans només ens trobàvem la vella guàrdia del casal. Els alumnes van a fer castells, els alumnes fan presentacions també en el mar del casal, i tota aquesta alimentació ens porta en aquest model, que espero que ningú se m'espanti, intentaré resumir-ho molt ràpid, amb els, crec que són 8-10 minuts que em queden, el model actual al Quebec. Per tant, tenim a nivell institucional l'Institut Ramon Llull, que és darrere la creació dels estudis catalans l'any 2007, però també a Nord-Amèrica tenim la delegada a Nova York, no és físicament al Quebec, però també té el rang de competència. Tots els projectes que des de l'any 2003 l'Institut Ramon Llull coordina a través del món, àrees de literatura, pensament i creació, i tot el que és l'àrea de llengua universitats, com us deia, amb els estudis catalans a la Universitat de Mont-real. Per tant, tenim aquest primer binomi, Institut Ramon Llull, Universitat de Mont-real. A través d'exteriors, tenim ja l'oficina d'acció a Mont-real des de l'any 99, fa 20 anys de l'oficina d'acció, la delegació dels Estats Units, Canadà, però Nord-Amèrica, inclou també Mèxic o no? Ja no, però havia clos. D'acord, és veritat. És veritat, que d'acord, hi havia la sucursal que us han tancat. I des de l'àrea de comunitats catalanes de l'exterior, com us comentava, és tot l'ajut que es dona al casal català al Quebec, que per entendre'ns millor dividiré el concepte, ja, ho diré en francès, le cercle culturel catalan du Québec, el cercle el dividim en tres branques. Ens hem adonat que tenim la branca casal, la coordinació de les festes tradicionals, Diada, Castanyada, Sant Jordi, cervell d'acollida de la nova immigració catalana, fruit de cada vegada menys, però tanmateix hi va haver un boom als anys 2008-2013, activitats específiques per la mainada, gent gran, un comitè específic dels castellers de Mont-real, per tant, són gent que l'objectiu principal és fer castells. I és aquí veurem que la quantitat de catalanòfils, de gent que no té un origen català, és més elevada, però tanmateix aquesta gent assisteix perquè fan la presentació a una diada, a un Sant Jordi, descobreixen la cultura i al final, caram, jo mateix m'hi interesso. I per acompanyar també l'enllaç que fem amb la Universitat de Mont-real, la idea també de donar una visibilitat a la literatura, a la música, al teatre i al cinema, moltes activitats que ja teníem la idea de coordinar des de la universitat, ens adonem que ja comença a haver prou gent que des de, o exalumnes o gent del casal que també té aquestes inquietuds intel·lectuals, que amb el comitè Mont-real.cat és el comitè de promoció de les arts escèniques, el cinema, la música, la literatura, així com tota altra forma artística creada per catalans o catalanòfils, i tot això ho fem dins el circuit cultural de la ciutat de Mont-real. Festival Internacional de la Literatura, portem un autor garantit cada any, ens assegurem. Ho fem durant uns 10 anys i l'Institut Ramon Llull s'adona de la... Ah, caram, hi ha un interès. 2018 fem un focus especialitzat i ja és l'Institut Ramon Llull que envia Lluís Llach, Xavier Bosch, etc. Però tot aquest treball de base ja l'han fet abans nosaltres amb aquesta combinació entre Casal Català i Universitat de Mont-real. Obro un parèntesi ràpid per no renyar, tampoc és això, però és molt abans que arribessis tu, Marina, però en aquests primers anys de proves, assaig, error, ens vam adonar també una mica la cultura de treballar per estancament. I si alguna cosa feia massa tuf acadèmic, subvencions de la Generalitat no en volien saber res, i si alguna cosa de l'Institut Ramon Llull feia tuf a massa catalanets que es troben de comunitats catalanes, no en volien saber res. Per això vam trobar finalment la manera de trobar un paraigua i un aixopluc amb la Mediateca d'Estudis Catalans, participada pel casal i per la universitat, que trobava la manera de fer un bypass, que on no arribava un, arribava l'altre, i finalment s'ha pogut demostrar al llarg d'aquests anys que ha estat beneficiós per a tothom. El win-win-win que sentiu parlar, en aquest cas, doncs, pels tres elements. I és una mica aquest el marc que teniu, que us dic que hem aconseguit establir també
en forma d'estatuts del casal des del 2016, establir-ho de manera de donar-nos que si la gent col·labora és perquè realment hi ha un interès cultural, òbviament, un pot ser més casteller, tradicional o realment de promoció cultural. I és la manera que hem trobat i després ja, període de preguntes, ja podem desenvolupar si no queda prou clar. I m'agradaria acabar amb un exemple molt concret de projecte i d'activitat que el que fa és una mica com aglutinar els diferents vessants que us acabo de mencionar. La Francine Nadal va arribar al Quebec als anys 50, la seva família havia travessat els Pirineus l'any 39, a la Francine a casa ningú li va parlar, no podien, els seus pares no li podien explicar, no podien parlar del que havia passat durant la Guerra Civil, per tant va néixer nacionalitzada francesa, va decidir arribar al Quebec i l'any 2006 es va assabentar que s'estaven preparant uns cursos de català a la Universitat de Montreal. I recordaré sempre una Francine Nadal que va començar a sacsejar: «C'est vous qui allez donner des cours de català, je vais réapprendre mon català». I dic: «Sí senyora, però ho estem preparant, no pateix, l'any que ve segurament, segurament». I la idea de com l'arribada dels estudis catalans pot empoderar o redonar tot el vigor i la coherència a algú que havia parlat català, que el va recuperar, que el seu curs d'introducció a la cultura catalana va fer un treball a partir de les notes manuscrites de la germana gran que havia travessat ella a l'exili, que va entendre molt millor que havien viscut els seus pares. Aquesta implicació personal s'hagués pogut acabar aquí, però el que va fer la Francine va ser agafar una gravadora, la vam acompanyar i vam picar la porta de tots els altres catalans de la seva generació a Montreal que tenien històries extraordinàries per explicar però que mai ningú s'havia tensat per preguntar-los i els vam poder dir: «Mireu, la Francine ha fet els deures, per la Francine ha sigut difícil». Alguns van plorar, alguns van dir que no, al final van dir que sí i finalment van poder publicar Entre el record i l'oblit, que el van publicar expressament a Catalunya i en català per poder fer una gira de presentació del llibre i tornar a Argelers, on van ser els pares de la Francine, anar-nos-en també a Barcelona, vam també a Puigcerdà, un altre dels punts de pas, i la commemoració que vam fer d'aquesta memòria històrica l'any 39, l'any 2009, quan feia 70 anys, també implica l'ajut de la Secretaria d'Afers Exteriors per la publicació del llibre, però també la participació importantíssima d'Andrew Davis, el delegat de la Generalitat a Nova York aleshores, que va venir expressament i va poder homenatjar, entre altres, entre els diferents testimonis, el senyor Penalba, que mai ningú a la seva família havia sabut que havia format part de la lleva del biberó, va ser en un camp de refugiats a França, però sobretot també va ser un camp de concentració nazi. El senyor Penal va veure el llibre publicat, amb la llei de la memòria històrica va tenir el seu passaport espanyol i tres mesos després d'aquesta fotografia el senyor Penal va morir. Per tant, tota aquesta dignificació s'ha fet gràcies a aquest combinat i sobretot també la part final, els castellers de Montreal, la picada d'ullet sempre és molt important, aquest element intercultural amb la societat quebequesa, recordar també que el que passa ara, que Europa i el món mira cap a una altra banda amb el que passa a Catalunya, fa 80 anys, en aquell cas 70, però ara fa 80 anys, durant la Guerra Civil, quan amb la política de no intervenció, que a ningú li importava què passava a Espanya durant la Guerra Civil, el batalló Mackenzie Papineau, més de 1.500 voluntaris brigadistes quebequesos i canadencs, la meitat dels quals van morir a la Batalla de l'Ebre, ho van donar tot per salvar la República, i els castellers de Montreal, en aquella època només feien un pilar de tres, però és tot el que van donar de si, van erigir un pilar a memòria del batalló Mackenzie Papineau. I aquesta és la idea de com tots els elements en aquesta activitat paradigmàtica, i acabo amb l'últim minut que em queda, doncs el reflex el veiem això, de 211 membres del casal, 50% dones, catalans són el 54%, catalanòfils 56%, per tant, això té molt de mèrit. Entre els castellers de Montreal, els catalans només són un 43%, aquí tenim una gran presència doncs de catalanòfils, i a la Junta, al Consell d'Administració del Casal Català del Quebec, els catalanòfils representen el 50%, 57% dels membres que tenen un rol actiu dins la Junta. Menys de 35 anys són 35%, això també, quan comparem dades amb altres casals, també és important, però aquí s'explica també pels castells,
i la manera també de dones també 57%, i amb tot plegat, el que us deia abans, en conclusió, una activitat com pot ser Sant Jordi, ho incloem dins de la Journée Mondiale du Livre des Droits d'Auteur, en la qual aconseguim que les biblioteques donin tota aquesta visibilitat, fem un club de lectura europeu just abans per posar en valor l'origen català de la festa del Dia Mundial del Llibre, la Maison des Écrivains, on els castellers venen a fer un castell, aquell dia plou, no passa res, els castellers venen igualment, rosa, llibre, i veieu tota aquesta jovenalla aquí, no tinc les dades perquè no veig el mateix que vosaltres, no tinc la dada, però dels 16 que hi ha aquí en tenim 10 que són quebequesos, i dels quals n'hi ha 6 que parlen català, són catalonskis, 5 dels 6 van aprendre el català a la Universitat de Montreal. Abans us he parlat de Gedeón de Catalony, no tenia cap més catalanitat Gedeón de Catalony que el cognom. Gedeón de Catalony, amb un dels llibres de Jacques Folch Ribes, el que va ser finalista del Premi Goncourt, el fa aparèixer com a personatge literari. I el personatge literari de Gedeón de Catalony reivindica la seva catalanitat des de Guifré el Pilós fins a l'arribada al Quebec. Aquest element ens va permetre crear el catàleg oficial en línia dels Estudis Catalans i tot el catàleg de la documentació de llibres en català que podem oferir, però també de tota la documentació gràfica dels orígens de la catalanitat al Quebec amb aquest catàleg des de Gedeón de Catalony. I la menció del Régime Royal Roussillon era l'enllaç per fer amb l'altre que us he dit ara, que és el batalló Mackenzie Papineau. Ja ho tenim. Conclusió, tres períodes diferenciats, els protagonistes d'aquests períodes, potser és aquest l'èmfasi que faré per acabar, principalment catalans immigrats al Quebec, gent amb residència permanent en aquest primer període del 60 al 80, el segon període molta visibilitat i molt de protagonisme pels polítics i funcionaris catalans i quebequesos, món associatiu, catalans residents permanents i alguns catalanòfils, i ara el que ens caracteritza més són aquests catalans residents permanents i temporals, pels que van marxar per la crisi o pels que per un intercanvi lingüístic, un intercanvi professional o acadèmic mai de la vida s'haurien acostat al casal català del Quebec, perquè per un any que vaig al Quebec no m'acostaré als catalans, però tot d'una s'adonen que anant a fer castells on és un quebequès al cap de colla i n'hi ha una àmplia majoria de quebequesos, la millor manera d'aterrar i de conèixer quebequesos i integrar-se a la vida quebequesa és fer castells un dijous a la nit al costat de la Universitat de Montreal. Per tant, aquests catalonskis, que són el reflex d'aquests prop de 1.000 inscrits als cursos de llengua, cultura, literatura i traducció, i aquest relleu generacional, que això és importantíssim, i amb això acabo, que hi ha un relleu generacional i aquest relleu també és quebequès pel que fa als nous agents actius de la cultura catalana al Quebec. Perquè si el Festival Internacional de la Literatura de Montreal hi va haver tot aquest focus català el 2018 i l'Institut Ramon Llull es va encarregar de fer venir els autors i nosaltres vam poder fer una sessió amb Lluís Llach, amb els alumnes del Minor d'Estudis Catalans, el que és molt interessant és que l'espectacle al voltant de Mercè Rodoreda no va ser ningú des de Barcelona, no va ser un servidor, no va ser cap català que viu al Quebec, va ser un dels alumnes amb un major de literatura comparada i un minor d'estudis catalans que es va encarregar de fer un espectacle amb actors del Quebec amb una posada en escena de tres textos de Mercè Rodoreda i aquí ens assegurem el futur de la catalanitat al Quebec. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos, han estat unes aportacions també interessantíssimes. A mi m'han portat, o sigui, un dels motius pels quals jo estava interessada a organitzar aquesta jornada és perquè segurament per derivació professional, jo sóc historiadora, em semblava ara que tu comentaves aspectes de memòria i de dignificació, que ens falta una història, una projecció històrica de les polítiques d'acció cultural exterior a Catalunya, no? Que intentin establir això, una memòria, una cronologia, quines estratègies s'han fet servir, quins canals, com han anat canviant i quins instruments. I em sembla que aquesta història no hi és,
tenim molts capítols, allò, algú que ha parlat d'estancs, no sé, algú ha estat, si has estat tu, algú, també tenim, també està explicada aquesta història, tenim capítols explicats, però molt per capítols i molt estancats i moltes persones. Clar, avui, aquí, en aquesta trobada d'avui, no ens sortirà tota la història, però em sembla que podem veure alguns elements que ens ajudaran a construir-la. A mi, per exemple, vaja, m'ha ajudat a entendre millor també conceptes que s'utilitzen en aquestes matèries i que els historiadors, com que sempre anem una mica remolc amb el dels conceptes, abans que he preguntat jo per lo de la protodiplomàcia, després ens en parlaran més, no era un concepte que jo el tingués molt integrat, lo de la paradiplomàcia ja em sonava molt, això no tant, però, per exemple, aplicat a les etapes, doncs, o que ha parlat la Marcela, o que jo he parlat aquest matí, vull dir, jo no m'he atrevit a fer servir cap dels dos i m'he quedat amb el que he fet servir jo, necessitaria molt assumir-ho. Però ara entenc molt més lo de la protodiplomàcia. Per exemple, me n'adono, a mi m'ha semblat, suposo que conscientment, però si no és conscientment, a mi m'ha cridat molt l'atenció que una diferència que veig entre els temps moderns i el passat és que em dóna la sensació, o que jo contrastaria entre l'aportació de la Marcela i la teva, és que m'ha semblat que en el cas de la Marcela, aquelles èpoques anteriors, a fora es treballava molt per viure, o sigui, perquè si de cas els catalans poguessin viure la catalanitat. I m'ha semblat observar, pel que tu explicaves, que ara s'ha fet un pas més i potser, diria jo, s'ha entès que poc s'avançarà si no s'aconsegueix que altres persones tinguin un interès en viure-la i en conèixer-la. No? No sé si... Bueno, potser la meva pregunta seria si vosaltres, perquè això és, clar, significa també canvis en estratègies, en mecanismes que es fan servir, on es posa el relleu. Vull dir, clar, és allò abans que aquest matí que algú deies que els casals s'han quedat quatre, vull dir, clar, quatre i a dins, no? Si també ho veieu així, si jo no sé tu, Marcela, si per etapes posteriors estàs més o menys al corrent, però si aquest canvi també s'ha produït a l'Amèrica Llatina o no. M'interessaria, si volem això, desenvolupar una mica de perspectives, estratègies més de conjunt, ser-ne una mica més conscients, la meva pregunta aniria per aquí. Com ho veieu, això que jo ara comentava ara? A ver, los catalanes de América de primera mitad del siglo XX estructuraron su catalanidad hacia dentro de la comunidad. Había una sensación muy fuerte de que estando fuera no podían dejar de ser catalanes y no podían dejar de ser considerados catalanes. Por lo tanto, todo el trabajo más fuerte era hacia dentro de la comunidad y hacia la comunidad catalana de Cataluña, o sea, hacia los catalanes. Estamos aquí, existimos, somos como vosotros. No obstante, a nivel intelectual, y eso es algo que ha quedado fuera de la ponencia porque es imposible decirlo todo, no obstante, la conformación de la identidad catalanista de Latinoamérica o de América implica tener en cuenta cosas de la vida política de América. Los catalanes de América, la revista Resurgiment y su director y fundador, Hipòlit Nadal, era completamente consciente de la importancia de vivir en un país democrático. ¿La Argentina tenía problemas? Sí. ¿La democracia en Argentina no era prístina? Vale. Pero la percepción de censura que tenían los catalanistas que llegaban a América, en contraste con las experiencias de repúblicas nuevas, siempre iban a ver como positivo
lo que pasaba políticamente y socialmente en Argentina, o en Uruguay, o en Chile. Entonces, puertas adentro, hacia adentro, había siempre una, recordemos el ejemplo de nuestros antepasados catalanes que ayudaron a la independencia de las colonias americanas. Y en momentos señalados sí se dirigían hacia la comunidad argentina o hacia la comunidad latinoamericana, sobre todo las revistas que estaban escritas en catalán. En América no se habla catalán. Entonces, cuando había algo importante que decir, se sacaba un número especial o se sacaba un insert en castellano para la comunidad. Pero en ese hasta la década del 60-70 se vive puertas adentro. Hoy yo creo que básicamente es lo mismo. No creo que haya una política de contacto con la comunidad como es tu caso. Como es el caso de Montreal. ¿Hay más difusión? Sí. Pero en general tú llegas porque conoces el sitio. La experiencia mía de que yo fui a buscar un casal porque tenía que hacer una tesis de licenciatura y entonces buscaba algo nuevo y entré a preguntar, totalmente en castellano argentino, hola, ¿ustedes tienen una biblioteca? Y me tardaron 3 meses en contestarme. Obviamente, ¿quién es? Cuando yo comencé los cursos de catalán, entonces, bueno, ahí se tranquilizaron y luego yo viví ahí un año y medio sin ningún tipo de problemas. No obstante, y con esto cierro, el espíritu de melting, de integrarse, sí que existía. Porque Peras Heras, el fundador del Comité Libertad, fundó la biblioteca del Casal, la biblioteca Pompeu Fabra, que en este momento está en etapa de recatalogación, está cerrada. Pero a finales de la década del 20 se abre a la comunidad de Buenos Aires, Argentina. Es una biblioteca abierta. Cualquiera puede entrar a leer la literatura que se guarda allí, literatura catalana sobre Cataluña, pero está abierta. Y eso es un hecho. Y hubo un proyecto con la Universidad de Buenos Aires, que no prosperó por la guerra civil y por crisis también argentina, de hacer un intercambio de literatura, de bibliografía, con la Universidad de Buenos Aires, que en ese momento, en la década del 20, del 30, del 40, del 50, estaba en su apogeo intelectual y científico. Entonces, sí que existía la voluntad. ¿No era una voluntad mayoritaria? No, pero los intelectuales más importantes lo tenían en la cabeza. Y eran muy conscientes de que eso era necesario, porque cuando tienen que lograr la residencia de Maciá, lo primero que hacen es salir del caparazón. Y conectarse con todos todos los grupos que pueden ayudar. De hecho, uno de los más importantes, y ahora sí cierro, es la colectividad estudiantil de Buenos Aires, que se vuelca en defensa de Maciá, del proceso de Maciá. Así que existía, pero en general fue hacia adentro. Sobre aquest tema, potser es podria parlar de la paradoxa, en el sentit de que precisament per l'absència d'una estructura tan potent com pot haver-hi Amèrica Llatina al Quebec, ha fet de manera que és molt més fàcil fer aquesta transició. Si abans la gent, als anys 80, es reunien per rebre els diari avui que els enviaven i veure un VHS en un soterrani d'una església, això avui dia ningú té aquesta necessitat. Per tant, fer la transició i no tenir ni un local, perquè no hi ha un local social, és virtual, per tant, totes les activitats es fan allà on la xarxa cultural de la ciutat de Mont-real t'ofereix. Cases de la Cultura, Festival Internacional de la Literatura, Cinemateca Quebecoise,
anar a buscar els enllocs, fer els teus contactes, i un punt molt important que també t'ha tardat anys és entendre la realitat del lloc on vius. Perquè de manera molt gratuïta, a vegades, sí, Catalunya, Quebec, és el mateix. Com més tu mires, i la Montserrat Quibernau ja facis amb el cap, és tan diferent el context nord-americà, la normalitat amb la qual viuen la cultura d'expressió francòfona, l'única llengua oficial del Quebec és el francès. Per tant, algunes de les maneres que tenim nosaltres de vendre'ns o de fer promoció cultural, que és dir, ep, és l'aniversari del Casal Català del Quebec, i fem venir una de les grans cantants catalanes, que és Marina Rossell. Hem pensat que potser, com que hi ha el mural de Jordi Bonet, podríem fer-la actuar davant del mural, però no patiu, no us costarà res, la portem nosaltres, i veus les cares que no ho acaben d'entendre, perquè en la mentalitat nord-americana, cultura és business. Per tant, o m'estàs enganyant i tu treus algun benefici, no m'estàs dient, o no és tan bona com m'estàs plantejant. I això també és una paradoxa molt forta, perquè nosaltres, no cal que us ho digui, aquesta promoció, aquest sacrifici, aquesta, que molts artistes fan de sí, no et pateixis, ja ho farem, perquè és pel bé de la causa d'aquesta projecció nostra, el Quebec és monetari. Per què? Perquè ho tenen normalitzat. El cinema, les grans pel·lícules que surten, en França, tot és normalitzat. I això també es tarda molts anys a entendre-ho. I amb això també s'ha hagut d'anar articulant i veient-ho. Pel tema polític, només ens deien dir-vos que precisament pel tema, per les característiques dels socis del casal, on hi ha doncs, molts castellers que són quebequesos i tot, i perquè la finalitat del casal és cultural, promoció de la llengua i la cultura catalanes, el casal per definició no és polític, és apolític, és apartidista. Òbviament, des de l'inici del procés, no pronunciar-se també hagués estat sent més partidista que altra cosa, per tant, tot el que era el dret a l'autodeterminació, pacte nacional pel dret a decidir, pacte nacional pel referèndum, tot això hi vam estar associats directament, amb l'element de dir alguns socis independentistes que trobaven que no anaven més enllà i que això era problemàtic, i una única sòcia dels 216 que va trobar que només dir a favor del referèndum ja era massa i ens va deixar. I és per això que també en paral·lel la presència catalana al Quebec, que m'he oblidat de dir-vos-ho, sí, tenim Acció, la Universitat de Montreal, la Mediateca, el Casal, penya barcelonista també des de l'any 2007, la primera del Canadà, i per donar sortida a tota aquella gent catalans i sobretot la primera coordinadora de l'ANC Quebec, de l'Assemblea Nacional Catalana al Quebec, és una quebequesa, i com molts altres quebequesos, meravellats per la societat civil que fa pressió de baix cap a dalt. Per tant, tot aquell emmirallament català cap al Quebec, típic d'aquells anys d'enlluernament, ara, des del procés, és l'inversa, una gran inspiració que busquen tot el nacionalisme quebequès, el sobiranisme quebequès per entendre com es mobilitzen les masses, però sobretot també, una vegada més, entendre, i aquí sí que juguem avantatge, no té res a veure difondre la cultura catalana en un ambient francòfon a França, i miro els dos que hi heu estat, amb les simpaties que desperta el Quebec, perquè també, i amb això acabo, el que és molt interessant és que en un context nord-americà potser més consumista i individualista, la idea dels castells on tots els membres de la família participen, la idea associatiu, la idea d'ajudar els altres, que totes les generacions interactuen i es troben en un entorn, això en un país on fa fred i la gent té ganes de reunir-se, això és el que no té preu, i és també una mica aquest factor d'haver sabut també explicar-ho i haver atret, i finalment un altre que és claríssim, supervivència. Si nosaltres només fem una activitat a la universitat, pels alumnes que tenim, estem contents, però no n'hi ha prou per fer venir algú. Si el casal fes una activitat només amb els seus socis, no n'hi hauria prou. Ajuntem els dos i garantim com a mínim la base mínima que et permet tenir l'espectacle, i després tots els altres quebequesos que poden fer que una activitat tingui 40 o 150 persones. Sobre aquest punt, jo trobo que el model que s'ha explicat de col·laboracions entre associacions i universitat local i també entre Ramon Llull i exteriors és òptim. No és gens fàcil, per les raons que has mencionat i que també a França les coneixem. Jo les conec entre el casal i la universitat, però trobo que s'hauria de treballar més així. Això és una valoració personal, per poder trobar formes de crear més xarxa. Jo vull fer dos comentaris.
més enllà d'aquesta valoració. Primer, a Marcela, això que acabes d'explicar, dir-te que, com que treballo sobre el catalanisme a Amèrica Llatina, als arxius de la meva universitat a Toulouse, veuràs que no té res a veure, hem trobat fa poc números inèdits de la revista cubana Vida Catalana, des del 23-24, que no s'havien trobat enlloc. I ara acabem de fer una col·laboració amb el patrimoni de la Universitat de Perpinyà, que a França gestiona tot el tema del català, i digitalitzaran tot el material, ara ho estan fent. I si vols venir a Toulouse a veure tot el material, perquè són revista inèdita que tenim a Toulouse, que no existeix a cap lloc. I respecte al que tu has fet, Eric, m'estava pensant que tant, ja havíem comentat el tema universitari aquest estiu de possibles col·laboracions per al públic que té la llengua de partida que és la mateixa, el francès, però trobo que també que des d'Occitània, en tota la lògica, nosaltres aquí hi ha una germanor occitano-catalana que existeix amb diferències, no és el mateix que el Quebec, clar, les relacions, hi hauria també maneres de col·laborar. Crec que quan les cases catalanes troben a llocs on hi ha, on hi va haver, on hi ha una diglòssia o una separació de les cultures, hi ha formes de crear xarxa. Jo també, si em permeteu, només ampliar a nivell de la pregunta que feies de la situació actual de les comunitats catalanes a l'Amèrica Llatina, que preguntàveu si aquest relleu generacional encara era un repte. Doncs sí, la resposta és sí, i diria que ara mateix és el repte més gran que hi ha amb les comunitats catalanes a l'exterior, al Con Sud d'Amèrica. Són comunitats molt envellides, costa molt que acceptin doncs, nous membres, gent més jove que potser ve amb noves idees, i ens trobem una mica amb el repte, sobretot de, clar, nosaltres a nivell de Departament d'Exteriors l'únic que podem fer és aconsellar, no? O dir, nosaltres creiem que si feu models que siguin més integradors cap a gent més jove amb noves idees, us pot beneficiar en molts sentits. Tot i així, recordar que evidentment les comunitats catalanes són entitats autònomes i per tant tots que una i cadascuna d'elles tenen els seus estatuts i autonomia de gestió i de decisió, i per tant aquí nosaltres l'única només podem arribar a nivell del recolzament, a nivell de recursos que els hi puguem oferir, però sí que és veritat que estem una mica, ja fa un parell o tres anys, quan vam identificar aquesta problemàtica, estem intentant parlar amb ells. Per exemple, l'última trobada que va haver-hi de les comunitats del Con Sud d'Amèrica, que va ser a Montevideo ara al setembre d'aquest any, un dels temes que vam demanar-los, perquè no el tenien al programa, el vam demanar que es posés al programa, era precisament debatre aquest tema i que ells aportessin propostes i suggerències de com ells creien que podien fer aquest relleu generacional, fer-los reflexionar ells mateixos, perquè al final, i això ho comentava l'Eric, és un tema de supervivència. Abans us deia que a nivell d'actors que tenim per tot el món, el més potent o el més extens és el de les comunitats catalanes, és el que arriba a més llocs, i per tant doncs, jo crec que hem d'intentar entre tots plegats que això no desaparegui. Si tenim comunitats envellides que no deixen entrar gent jove, té molts impactes. Té impactes a nivell de tipus d'activitats. No fan activitats que siguin prou doncs, atractives, ja no només per la comunitat jove catalana que es pugui haver traslladat en aquell país, sinó pels propis autòctons, que evidentment doncs, no troben cap al·licient en anar a associar-se amb una comunitat que té activitats doncs, que no són interessants ara mateix. Per exemple, a nivell de gestió de recursos. Potser doncs, les comunitats més envellides poden estar més acostumats a rebre doncs, ajudes institucionals, etc., en lloc de tenir doncs, models més mixtes, de dir, anem a buscar com ens podem autogestionar i simplement l'ajuda institucional sigui un més a més, un complement que ens pugui ajudar, no? Simplement perquè, com hem vist aquests últims dos anys, a nivell institucional poden passar moltes coses, hi ha èpoques de crisi i si només es depèn d'aquesta ajuda institucional, doncs la supervivència està magra a vegades.
Doncs, bueno, per tot aquest impacte que pot tenir a nivell de poder seguir, difondre i promoure la cultura catalana actual, perquè aquest és l'altre impacte que té, que evidentment amb una comunitat envellida, la difusió que s'està fent de Catalunya és també una visió de la Catalunya que potser era o coneixien fa 50, 60, 70 anys. Llavors fan activitats doncs, on ve una pubilla, vestida de pubilla, o fan doncs, tallers de trencadís, o fan doncs, sardanes, que evidentment són activitats que s'han de mantenir perquè formen part del nostre patrimoni cultural i històric, però evidentment Catalunya ha evolucionat i s'ha ampliat l'oferta cultural i qui som i què podem oferir, i per tant això també s'ha de reflectir a nivell de, doncs, del que mostrem en aquests països d'acollida. Per tant, sí, és un problema actual, i és el repte més gran, i jo sí que vull dir que això, que des del Departament d'Exteriors estem insistint perquè es faci aquest canvi, però en el fons és una cosa que s'ha d'incidir des de tots els actors que tenen un, doncs, una involucració directa amb aquestes entitats. Jo, arrel del que comentaves, que som entitats independents i que tenim la nostra línia d'acció, si no ho dic avui, rebento, però rebento perquè segur que ni la Iolanda Batalla ho podrà dir ni que tu tampoc la teva presentació. Però tot això que veieu aquí, tot això va estar a punt de desaparèixer l'any 2017. Per què? Un alumne dels cursos de català, Alexandre Chartrand, cineasta quebequès, que va tenir un bon nivell de llengua, el 2014 va fer una pel·lícula sobre el referèndum del 2014, vam decidir l'11 de setembre, una mica abans del referèndum del 2017, projectar una vegada més la seva pel·lícula per programar una pel·lícula d'un cineasta independent quebequès al Quebec. Se'ns va posar a la llista negra de 26 comunitats catalanes de l'exterior que, en el moment del 155 i que Espanya va agafar el control de la Secretaria d'Afers Exteriors, d'un dia per l'altre ens van dir que $12.000 desapareixien, quan el sistema de subvencions és tu primer gastes i quan tens totes les factures les presentes perquè et donin els diners. I tot això ho vam salvar perquè amb una idea, aquest enginy català, vam dir, caram, què fem? Desapareixem? Posem els diners de la butxaca a la Junta? I vam tenir la idea de fer una compra mancomunada d'oli d'oliva siurana de la cooperativa agrícola de Cambrils. Els contactes els tenia fet perquè n'havíem importat uns anys abans a través d'un soci que ho havia fet, i vam poder salvar de miracle amb $3.000 que van arribar de cop, ens van poder cobrir el deute i després batallant. I aquesta porqueria d'acció, perquè s'ha de dir així, jo sí que ho puc dir perquè és igual, tot això no va quedar aquí. En una reunió del grup de l'ISI Legop, que és el grup que representa el Goethe Institut, el Camp Oeix, tots, i formem part des de fa 10 anys, i fa 10 anys que tenim un club de lectura que es diu l'ISI Legop, i és l'ISI l'Espanya, l'ISI la France, l'ISI l'Alemanya, l'ISI la Catalunya. 10 anys amb un títol que no havia molestat a ningú, tot d'una, feia 5 anys que eren completament absents els espanyols, arriben en aquesta taula i diuen, no diuen res durant la reunió, i quan acaba la reunió envien un correu electrònic a tots els socis del grup, menys a nosaltres, per dir que imperativament s'ha de posar, han decidit des de l'ambaixada espanyola que hem de posar Espanya, entre parèntesi, darrere l'ISI la Catalunya. I aquesta ingerència davant d'una entitat independent constituïda al Quebec, i pitjor, si m'ho diuen perquè sóc a la universitat, amb la llibertat acadèmica que jo tinc per posar un títol que hem fet servir durant 10 anys, tot d'una arriben amb això, arriben amb aquests diners que ens retallen, i davant dels altres socis diu, no, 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 sepa usted, o ho van dir en francès, que el ministeri hace todo lo posible para la diversitat lingüística i cultural d'Espanya. I els altres es van quedar amb la boca oberta i vam decidir de manera solidària que a partir d'ara tots canviaríem el títol del club de lectura. Ja no diríem l'ISI la Catalunya, l'ISI l'Espanya, l'ISI la France, l'ISI la literatura francesa, l'ISI la literatura catalana. Per tant, malgrat aquestes tentatives, ells mateixos s'acaben retratant i vam tenir aquesta solidaritat de canviar el nom i la cara que es va quedar tothom quan dir, bueno, habrá que verlo, tengo que consultarlo con el señor embajador, no sé si va acceptar l'ISE la literatura catalana. I, òbviament, van acabar acceptant perquè si no ja estem posant en dubte el flat earth, que la Terra és plana i no rodona. Per tant, jo ho he dit i ha quedat dit i aquí queda denunciat. El...
Dic, doncs, no sé, perquè et veig confiat en què, lo de que la Terra és rodona, però tal com van les coses, potser un dia d'aquests jo ja et pot posar tot en dubte, eh? Només per afegir que el cas de Casa Catalana de Quebec també va passar a altres casals catalans, a Tolosa també, eh? Ens van denegar per fer sardanes el pressupost de 15.000 euros. I nosaltres la sort que teníem és que teníem un banc, un compte on teníem diners allà per si de cas aquest matalàs que fa servir a vegada i van fer servir aleshores. Però era impossible. Vull dir que això va passar a molts casals catalans arreu del món i va ser d'una ingerència i d'una injúria cap a una ètica. 26, per ser exactes. Doncs anem a fer un altre cafè. Deixeu-me explicar una anècdota. És en plan anècdota, eh? No, és en plan anècdota, però aquest matí que jo m'he posat d'aquesta manera, que, vaja, la meva experiència és que encara el que significa, jo què sé, o la catalanitat, que també és molt plural, però vull dir que és molt desconegut, i us posava l'exemple perquè és de l'últim, deu fer 15 dies, no sé quan fa, que estava a Berlín en un workshop sobre un projecte que era, tenia a veure amb Catalunya, amb una catedràtica i tal, i en el projecte sortia alguna cosa així en algun moment, com que el muntatge de castells era un acte de provocació a les manies, per explicar. No, el dels castells no és una provocació, eh? És per les pauses fer festa. Bueno, perdoneu, però és que també com que estàvem aquí de lo que no es pot rebentar, jo amb allò em vaig quedar també allà. No, això no. Anem a explicar més anècdotes mentre fem el cafè i després la darrera taula.